Que esgarrinxades utòpiques. Avui parlarem de la novel·la Mare i filla de la Gent Dies, publicat per Ara Llibres dins la col·lecció Amsterdam. Mare i filla és una novel·la coral on veiem les històries viscudes per dones de diferents condicions envers l'amor. En realitat, del que ens parla l'autora és de com el viuen, aquest amor, aquestes dones, de com mostren o no mostren els seus sentiments, de com gaudeixen o pateixen l'amor. Per explicar-nos aquestes històries, l'autora utilitza una veu narradora que sembla més aviat que parli més que no pas que escrigui. Té un discurs clarament espontani, com un relat en veu alta, com si algú ens estigués explicant aquella història a l'orella. Aquest és el tret més característic d'aquesta novel·la, el que des del meu punt de vista la fa més especial. Entrem en la ment dels personatges a través d'un indirecte lliure que provoca aquest efecte de narrador espontani i que ens acosta als sentiments d'aquestes dones de manera natural. A part de parlar de l'amor i dels sentiments, la Gent Dies també ens parla de la visió de la vida, de les pors, de les malfiances i sobretot de la dificultat d'explicar ben sovint què els passa a aquests personatges femenins. Però també parla de la relació en el si de les famílies, com les relacions entre els seus membres canvien amb el pas del temps i les circumstàncies, i com els fills, que has pensat que serien d'una manera o d'una altra, maduren i fan el seu propi camí.